Són maquíssimes. Sí que ho són. Quina t'agrada més? Doncs ara no ho sé. M'encanten les dues. Estàs preciosa. Tant en una com en l'altra. Però aquesta... No sé... Els teus ulls brillen d'una manera que... A mi m'atrapa. És impressionant la força que tens als ulls, ara. Em sembla que és la primera vegada que algú em retrata així. Gairebé no em reconec de tan bé que he quedat. Doncs ets tu. El teu instint darrere la càmera també hi ha tingut molt a veure. Sí, i tant. Jo sóc molt bon fotògraf. Però t'asseguro que tu com a model ets fantàstic. Què fem? Que no parem de tirar-nos floretes l'un a l'altre.